Des de 1992, cada 3 de desembre se celebra mundialment el Dia Internacional de les Persones amb Discapacitats. L'objectiu d'aquest dia és promoure els drets i el benestar de les persones amb discapacitat en tots els àmbits del desenvolupament, així com conscienciar tothom de la integració d'aquestes persones en la vida política, social, econòmica, cultural i esportiva. A Cardedeu, diferents entitats han unit els seus esforços per celebrar la Setmana de la Discapacitat. Des de fa uns dies, segurament, heu pogut veure algun cartell per Cardedeu amb la frase «No som invisibles». Una clara declaració d'intencions. Amb aquest eslògan, les entitats Vive del Bell-lloc i Som i Amics d'en Biel, dedicades a la inclusió de persones amb discapacitat, han volgut reivindicar el paper de tots i totes, sigui quina sigui la nostra realitat, formem part de la societat. Ahir dimecres, les entitats organitzaven una taula rodona amb el títol «Què ens fa invisibles?» i avui una nova taula rodona amb el títol «Esport i discapacitat», amb l'objectiu de compartir experiències i obrir els ulls a molta gent sobre aquestes realitats invisibilitzades. Així que avui hem volgut dedicar aquest espai precisament a aquestes tres entitats. Núria Noguera, de l'associació ISOM, està també avui amb nosaltres. Bona nit, Núria. Hola, bona nit. Tenim també a la Laura Dueñas, del Viver del Bell-lloc. Bona nit, Laura. Bona nit. I ens acompanya també, cadascú des de casa seva, la Noelia Cortés, d'Amics d'en Biel. Bona nit, Noelia. Bona nit. Mira, un incís, Maria. Sí. Aquest any hem participat al Viver Bell-lloc i Som, Associació Amics d'en Biel i Associació Esportiva Pompeu Fabra, també. Bona punt. S'havia quedat a fora. Sí. Molt bé, gràcies per apuntar-nos. De res. Estem aquí només amb vosaltres tres, però està molt bé que ens puguis fer aquest apunt, així que moltes gràcies. Comencem, doncs, bàsicament, heu organitzat, tot i el Covid i tot i la previsió de que igual no es podia fer tant, allò aguantando, i heu organitzat aquestes taules rodones, segur que molt interessants, però d'entrada us volia preguntar per aquest eslògan, que també era una mica el punt de partida de la taula rodona de dimecres, el tema de la invisibilitat. De fet, començàveu la tertúlia fent una pregunta clara, que era, què ens fa invisibles? M'agradaria saber una miqueta quines conclusions heu pogut extreure o vau poder extreure d'aquesta taula rodona. Què és el que fa invisibles les persones amb discapacitat? Qui ha de fer alguna cosa aquí? Podeu arrencar la que vulgueu. Qui comença? Qui comença? Núria. Vinga, Núria, va. Núria, diu. Núria, arrenca. Arrenco. Doncs, home, una mica jo crec que el que s'ha conclòs, el que es va concloure era que la invisibilitat depèn de la... Bueno, que una mica... Per deixar de ser invisibles hauríem de canviar la mirada, no? El que ens fa invisibles és la mirada de cadascú. La mirada, no sé si esteu d'acord. D'alguna manera, espera, incorporem a la tertúlia aquesta mirada de cadascú, et refereixes, entenc, a la societat exterior. Exacte, la mirada de la societat cap a les persones amb discapacitat, no? On està la feina a fer? Quina feina ens queda per fer o què es pot fer per d'alguna manera trencar amb aquesta invisibilitat? Uf, queda molta feina per fer, moltíssima. Estem avançant, però jo crec que queda molta feina. Principalment a l'educació, sempre ho diem, no? A l'educació comencem per als nens. Ho van dir a la tertúlia. Molt clar que quan tu tens un nen amb discapacitat, sigui la que sigui, no el pots portar a l'escola ordinària perquè ni els mestres, molts mestres no estan preparats, però és que els propis nens no estan preparats. Llavors, si tu exclous d'allà els nens i els portes a una escola especial, tu ja no dones opció a que els infants que estan amb ells pues, el coneguin i sàpiguen com tractar-lo pues, de la manera més normal, que no, aquesta paraula no m'agrada fer-la servir, però és veritat, normal com amb un altre nen. Jo penso que és aquí on s'ha de començar. Núria, de fet, tu vas explicar una miqueta la teva experiència en aquest sentit, no? Sí, sí, sí. No, i una mica el que volia aportar és que és important no només els mestres o els alumnes, sinó també és important la mirada i l'apropament de les altres persones de la comunitat, perquè al final comunitat educativa són les famílies,
no? I és tot el personal que està en una escola. I per part de les famílies també pots rebre, no?, molt rebuig o molt apropament, els dos. I llavors també és molt important això, aquesta mirada, i una mica explicaven l'Albert i la Mari Carmen que el que noten és que la gent se'ls hi aparta, no? I una mica el que aprofitava per dir és, doncs, no ens apartem d'aquestes persones, apropem-nos-hi, que tenim por que ens pugui passar, no? Ells parlaven de contagi. És una mica greu que aquestes persones sentin que la gent s'hi aparta perquè no es volen contagiar de no sabem exactament què. El que tenen no és contagiós. I llavors, jo el que demano és això, no? Nosaltres el que demanem és que la gent s'apropi, que la gent trenqui, que vulgui conèixer, que vulgui saber i que deixin la por, sobretot. És que és això, és por, és desconeixença, eh? El que té totalment. La gent. Clar, té por a preguntar, té por a moltes coses. Suposo que ha estat una decisió difícil com a mare de família. D'alguna manera, sí, portar els fills, escolaritzar-los en un centre on estaran amb gent sense discapacitat, però que d'alguna manera permets això, no?, que hi hagi aquesta coneixença, o si fins a quin punt estan patint amb aquest entorn, tirar la tovallola, entre cometes, no?, deixar de fer aquesta lluita social que potser va en detriment del seu benestar emocional. Suposo que no és una decisió fàcil, Núria, en aquest sentit. Suposo que no, tu t'hi vas trobar. No és gens fàcil, perquè fer el pas a l'escola especial quan tu apostes per la inclusió, no?, i apostes doncs, perquè les teves filles puguin fer vida absolutament normal com la resta, bueno, i que formin part de la societat, i la societat, quan van a l'escola, és l'escola. O sigui, això és, emocionalment és complicat, però a més, quan nosaltres en el nostre cas ens vam proposar de fer la compartida, o sigui, fer uns dies a l'escola ordinària i uns dies a l'escola d'educació especial, i acabes arribant a la conclusió de dir, veure, què hi trobaran a l'escola ordinària? O sigui, si no hi són felices, si estan patint rebuig, i dit per altres famílies, per amistats que vam fer en aquell moment i que ens segueixen donant suport i que segueixen estar al nostre costat, hores d'ara encara ho reconeixen, que elles no eren felices en allà. Llavors, al final has de fer aquest pas dolorós, però l'has d'acabar fent, perquè si no, al final els hi va la seva felicitat. I per mi i per qualsevol altra família, el més preuat és això. Laura, suposo que en el vostre cas, des del Viver del Balloc, pot ser una situació similar d'alguna manera, però a nivell laboral, no? Fins a quin punt, crec que acaba, bueno, em sembla que acaba passant moltes vegades que en algunes empreses, en alguns perfils d'empreses, s'acaba centrant tot un gruix de persones contractades amb algun tipus de discapacitat, en comptes de succeir el que seria més normal, torna a sortir la maleïda paraula, però que seria més habitual, que podria ser que en una empresa hi hagin una o dues persones amb discapacitat, i vull dir que sembla que s'acaba aglutinant una mica per això també, no? A veure, moltes coses, perquè hem començat, no?, amb aquesta gran pregunta de com deixem de ser invisibles. A la xerrada del dimecres va sortir molt, no?, el fet de que al final és donar veu i posar cara, però sobretot molta, no formació, però molta pedagogia, no? I la pedagogia més senzilla és la que veus i la que toques i que ho integris com quelcom que està, perquè és així, no? Llavors, sí, a nivell de... O sigui, nosaltres, és cert que tenim altres recursos, hi ha recursos laborals, d'habitatge, de lleure i tot això, sí que és veritat que treballem ja amb un col·lectiu adult, no? Però molt sovint, malauradament, més sovint del que ens agradaria, i tot i ser, no?, per exemple, persones que treballen al mateix Cardedeu i que la gent, doncs, en principi ja els coneix, no?, perquè també la Mari Carmen, que era una de les ponents del dimecres, deia que feia 17 anys que treballava aquí, no?, i encara s'hagin de trobar alguna situació de despreci o d'això, no? Clar, a mi quan a vegades m'hi diuen, què faig, Laura? Perquè, clar, jo, a més, imagina't, no?, sempre amb aquell respecte de, oi, jo tampoc no vull ser maleducat, perquè, a més, clar, jo soc del Viver, no?, i potser aquesta persona es pensarà que jo soc maleducat i el Viver també. Imagina't, eh? O sigui, el d'això, no?
però sí que té aquesta impotència. Jo sempre els dic, mireu, el que hem de fer és molta escola, molta escola, no? I sí, dèiem la paraula normal, normalitzar la situació, perquè és que al final és així, no? Jo sempre dic que tothom té capacitat per alguna cosa, jo no he conegut mai a ningú que no sàpiga fer res, i precisament la xerrada dimecres va sortir molt el tema de qui s'ha d'adaptar, no? Qui s'ha d'adaptar? El treballador a l'empresa, l'empresa al treballador, la societat, llavors és anar tocant, sí que hi ha molta feina a fer, sí que se n'ha fet molta també, i jo crec que al final és com en petits comitès, en petits, no, en petites carpetes a la feina, a l'escola, a casa, al carrer, anar-ho treballant. Mm. Però la manera de treballar-ho és que es vegi, que no s'ignori, no? Que no... La Núria també havia dit el dimecres, doncs, aquest tabú, que no tinguem tabús de parlar-ne, no? O l'Albert, que era un dels ponents també. Escolta, pregunta'm perquè clar, clar. Bé, no? O sigui... És, bueno, jo és que vaig sortir molt, molt esperançada, de la xerrada, perquè realment dius, ostres, que fàcil és. Que fàcil és donar veu i ja està. I posar tenen cares. Poc, perquè quan coneixem... Sí que en tenen. Sí. Sí que en tenen. Crec que per això, per coneixer. És que hauria de ser tan senzill, i la Noelia ho comentava, no? Començar des de petits, perquè... Mm. Amb experiències amb escoles d'aquí de Cardedeu i que els nens és que ens poden ensenyar tant. O sigui, tenen, perquè també són més, estan menys pervertits, no? Són més curts en aquest sentit. I et quedaves amb uns conceptes d'això, infants de 6-7 anys, perquè ja no parlo d'un cicle superior, eh? I et donava unes lliçons que deies, mare meva, posem-los a tots aquí al plenari, perquè és que segur que entre uns i altres. Però per què? Perquè des del principi ja ho estan veient. Per tant, ja ho integren com a algú més, com el que té. Un ho deia, no? Doncs jo tinc una discapacitat amb les matemàtiques, no? Perquè em costa moltíssim i tal, no? I la tava, doncs jo amb el futbol perquè no li dono mai a la pilota, no? O sigui, al final Exacte. És com això, eh? No tant què no sabem fer, sinó el que sabem fer i donar els suports que calguin pel que ens costa més. Exacte. Noelia, en el vostre cas, el tema se centra bàsicament en esport i discapacitat, o des d'Amics d'Ambient, d'alguna manera, és que més heu treballat. Sí. De fet, feu unes jornades de tant en tant on molts alumnes de Cardedeu poden, doncs, per exemple, provar a jugar a bàsquet amb cadira de rodes, poden provar molts altres esports. D'alguna manera... Suposo que hi ha molta gent que considera que una discapacitat impedeix directament la pràctica esportiva i suposo que la vostra lluita no és només demostrar que no és així, sinó al contrari, no? Que l'esport pot ser una cosa superpositiva en un cas així. Exacte, és una eina, jo crec que és una eina molt potent per fer una inclusió i perquè la gent es doni compte de que tothom pot fer el mateix de diferent manera. És a dir, aquí no dius és que jo tinc una discapacitat, no, és que jo tinc la capacitat de fer això d'aquesta manera. Nosaltres, clar, a veure, en Biel té una discapacitat física, val? I llavors el que hem intentat sempre és que ell faci tot el que vulgui de la manera que pugui. Jo me'n recordo, poso un exemple, perquè me'n recordo que en Biel sempre anava a quatre grapes per tot arreu. Llavors nosaltres anàvem a la piscina i el nen anava a quatre grapes i clar, la gent es quedava mirant com dient, ostres, aquest nen com és que pot anar a quatre grapes? Clar, jo o el deixàvem anar a quatre grapes o en Biel no podia gaudir com gaudien els altres nens. Llavors a nosaltres sempre el que hem posat una balança i hem prioritzat que ell fos feliç. Clar que et sap greu moltes coses i que la gent miri d'una manera diferent, però bueno, al cap i a la fi és que t'has de plantejar això. No posar límits al nen i ha anat a l'escola i si ell ha tingut que jugar a futbol a quatre grapes, ho ha fet i s'ha posat de porter i llavors els nens ho han normalitzat. És que cap nen ha dit, oi, mira, aquest que va quatre grapes. No, això ha sigut normal. En Biel ha sigut un mes. De diferent manera, feia les coses com ell volia. Amb això vull dir que sempre amb l'esport hem tingut l'eina perquè en Biel fos un nen, a més de que li ha agradat, practica esport,
doncs, que ha practicat esport amb els altres a la seva manera. I ha sigut una manera d'incloure i de que no hi haguessin barreres. Per nosaltres és molt important això. Noelia, quan feu aquestes jornades que comentava abans, que de fet nosaltres com a Televisió de Cardedeu hem anat a cobrir diverses vegades, quin feedback teniu una mica dels alumnes que ho proven, que escolten testimonis molt potents, perquè he pogut gravar també alguna xerrada que els hi han fet i sembla que surten tots sí. Com bastant tocats, no? Quin feedback tens per part dels mateixos alumnes, dels mateixos infants? Bueno, molt positiu. Els nens, ja et dic, clar, al principi veuen el biel, ui, mira, ui, que bo que és, ui, que no sé què, però després es pugen amb una cadira i llavors comencen a gaudir de tot. I llavors ve quan diuen, ui, doncs mira, em fan mal les mans, uf, que malament, per aquí no puc passar. Saps, és un aprenentatge, però molt positiu. De moment nosaltres no hem tingut cap cas que diguis un nen, ui, mira, és que, ui, que pobret, mira que malament que ha d'anar en cadira. No, al revés, saps? És a dir, jo, ai, doncs mira, en Biel és molt bo, o jo puc fer això amb cadira, o mira, es pot fer aquest esport. Vull dir, tot ha sigut molt positiu, molt. I sempre tenen molta curiositat, que aquí enllaço amb el que va dir la Núria. Bueno, la Núria i els pares, aquell matrimoni que estava ahir a la xerrada vostra, que deia que sobretot que han de tenir curiositat, que la societat ha de ser curiosa, ha de preguntar, ha d'intentar pues, a veure com ho fan o com no ho fan, i perquè així crees, pues, et poses a la mateixa alçada, no? Vull dir, entens perquè aquella persona actua així, perquè ho fa així. Has parlat de conceptes molt claus com bé l'empatia d'alguna manera, no? En el moment en què aquests alumnes es pugen també a la cadira de rodes i ho proven, genera segurament un sentiment d'empatia que et fa veure-ho des d'una altra mirada, amb un altre prisma. I no sé d'alguna manera com penseu, Núria, Laura, que es pot com aconseguir aquesta empatia amb els casos més d'algun altre tipus de discapacitat que no sigui física, aquí d'alguna manera hi ha aquesta opció de provar una cadira de rodes i fer aquest canvi de lloc i passar no sols del deia la Noelia, no ho veuen com quina pena, pobre noi, sinó valorar tota una sèrie de conceptes positius i donar-li un valor totalment positiu. En el cas de Isom o Viver del Bell Lloc, potser hi ha una complicació afegida de cara a generar aquesta empatia, penseu? Sí, perquè no, jo sempre he cregut que no és el mateix una discapacitat física que una discapacitat intel·lectual. Això d'entrada, la discapacitat física, però també jo crec que no és el mateix hores d'ara, perquè s'ha treballat molt per visibilitzar les discapacitats físiques i s'ha fet molt per demostrar a la societat que aquestes persones són vàlides i poden fer un partit de bàsquet i em poden deixar a mi, que en teoria jo camino i corro i salto, però si jo em poso en una cadira de rodes a voler fer un partit de bàsquet, segur que, mare meva, saps? Vull dir que no me n'en sortiria, perquè és difícil saber fer anar una cadira de rodes com la fan en Biel, no? Però això sí que ens hem destinat molts esforços a fer-ho visible i a respectar-ho. I a pensar que això existeix i que a més ens pot passar a tots, perquè al final tothom pot tenir un accident de cotxe i es pot quedar amb cadira de rodes, o pots tenir ictus, o pots tenir, jo què sé, qualsevol enfermetat i acabar sense poder caminar. Una discapacitat intel·lectual és molt més complicada. I no s'ha fet potser aquesta feina de picar pedra i voler-la visibilitzar des de la base, no? Jo sóc mestra d'escola bressol i sempre dic que l'escola bressol és l'etapa més inclusiva de totes, perquè l'infant, quan neix, és pur. O sigui, té un sentiment noble, però es va pervertint aquest sentiment, no?, i la seva manera de pensar, perquè la societat, al final, està carregada de prejudicis, és bastant egoista i tot això va calant a la persona i fa que pues, al final modifiqui la seva manera de pensar, no?, i de ser. I si aquestes persones s'aparten de l'escola i se'n van a una escola d'educació especial, al final no es visibilitza.
I si no poden treballar en una empresa ordinària, doncs tampoc es visibilitza. I al final és que és aquí, hem de picar molta pedra i s'ha de començar des de la base. Des de base, des de P3, que és, diguem, el canvi que ja tot comença a agafar un altre caire, no? Sí, no sé, Laura, si pots afegir alguna cosa. Sí, estic d'acord amb tot però... el que heu dit. I és veritat que sí que és complicat. A vegades potser més complicat explicar potser una discapacitat intel·lectual o fer o empatitzar-hi perquè, clar, és que és complexa. Perquè, per exemple, amb escoles, això que us comentava, no? Que hem tingut alguna experiència i sempre que dius discapacitat la gent ho associa a això, a una cadira, cadira de rodes. Una persona cega, potser... i tal. Mm. Llavors, clar, dèiem, ostres, com ho expliquem, això? Perquè, clar, és molt, no? I dèiem, bueno, llavors, evidentment, vam fer com a les xerrades, vam anar en primera persona que ho expliquessin les persones, no? Tot i així és complicat, perquè al final els nens i els adults, perquè aquí crec que estem tots una mica... Quan tu no saps alguna cosa, és indiferent una mica l'edat que tens, és més com t'ho explico, no? I les ganes que tinguis d'escoltar-ho, no? Llavors, un dels altres avantatges dels infants és que són molt receptius i són esponges. Sí. Llavors, sí que hi ha aquesta dificultat i al final, per exemple, en el nostre cas, no? Que ja parlem d'una etapa més adulta amb un tema de laboral, és el que us deia abans, no? Aquesta doble responsabilitat de que vegin que es pot. És que no hi ha més. O sigui, amb l'exemple, és a dir, practicar amb l'exemple. Que fins a arribar allà, evidentment, les coses tampoc són sempre de color rosa, no tothom potser pot accedir a això a una empresa ordinària, una... però el que s'ha de potenciar són els suports, és a dir, no el que no sé fer, sinó el que sí. I a partir d'aquí, crear el suport necessari i inclús adaptar o canviar, no? I el primer que cal canviar és la mentalitat, no? Hi ha una rondalla molt curteta que parla del quadradet, no? Que es diu el quadradet i és un lloc que són tot rodonetes i llavors... ja, al revés, perdoneu, és una rodoneta i l'altre són quadradets. I llavors, quan van entrar a la porta, no? Doncs les rodonetes entren molt bé i el quadradet, clac, no entra, no? Perquè la porta és rodona, clar, com que la majoria són rodons. I llavors tothom allà, bueno, què fem? Doncs mira, tu, encongeix-te, intenta passar per la porta així, així, no? I el quadradet allà, el pobre que no passa, estira, t'arronses, no? I al final diu, bueno, doncs tallem-li les puntes. Tallem-li les puntes al quadrat, que així segur que passi, tampoc, no? I al final una rodoneta diu, escolta, i si fem la porta quadrada, no? Llavors, entrarem tots. Entrem nosaltres. Clar. És una tonteria, però és que realment és ideal aquest conte, perquè és molt pràctic, molt visual, i és això. És anar canviant, però la primera part del camp, insistiré, és conèixer, no? Saber que existeix. Sí, totalment. No existeix, no existeix. Per tant, no és ni una dificultat ni res, com que no, ni tan sols ho coneixes, doncs tampoc et preocupa, no? Exacte. La Laura ens ha deixat, de fet, amb el conte de bona nit, ja, perquè ens hem posat les altres tres així com superagús, ja, escoltant. Sí. Sí. Ara anem a dormir, ja. Jo crec que la veritat que heu deixat un concepte claríssim i que va molt en la línia d'aquest eslògan que heu fet servir, que és clau, que és la visibilització, que es visibilitzi, però aquí crec que hi ha una responsabilitat afegida. No és només visibilitzar, sinó que la societat no miri cap a una altra banda quan us feu visible. Llavors, amb això sí que crec que és responsabilitat de tots. I res més, Núria, Laura, Noelia, us volia donar també les gràcies perquè feu una tasca brutal. Us seguim, ho sabeu, al llarg de tot l'any, cada vegada que feu coses, sempre que podem estem allà, perquè pensem que feu una feina molt, molt important aquí a Cardedeu i en general a la societat. Així que moltíssimes gràcies a les tres i a les quatre entitats per haver organitzat aquesta setmana, aquestes taules rodones que ajuden a aquesta visibilització i per haver participat també a la tertúlia aquesta nit amb nosaltres. Així que moltíssimes gràcies. Gràcies a vosaltres. Ens veu veu i ens poseu cara i això. Exacte, ens feu visibles. Sí, sí. Sempre que vulgueu amb nosaltres per això. Gràcies i bona nit. Moltes gràcies. Bona nit. Bona nit a totes. Adéu. I a vostès, els nostres telespectadors, tornarem dijous vinent amb una nova tertúlia confinada o no. Nosaltres comencem a posar un pauet a la tele ja just abans d'aquestes vacances de Nadal, perquè just aquest diumenge estrenem les gales d'Operació Paqui. Així que tornem, en certa manera, a plató i amb les mesures de seguretat a tope. Però sí, ens veurem aquest diumenge en directe a les 8 per Televisió de Cardedeu. Gràcies i bona nit.